I el guitarrista de Xirivella, Rafael Serrallet, ha fet història. Esta matinada ha guanyat a Las Vegas el Grammy Llatí a millor àlbum instrumental. Els acadèmics han premiat el projecte i el Canto de Todas, gravat amb la Filarmònica de Lviv, a Ucrània. El Latin Grammy és para... I el Canto de Todas. És un dels reconeixements planetaris més importants que un músic pot rebre i Rafael Serrallet ho ha aconseguit. El Grammy Llatí viatja ja cap a València. No tengo palabras. Decía Víctor Hugo que cuando las palabras no pueden expresar, la música lo dice en su lugar. Són 30 anys de carrera defensant la guitarra com a instrument solista per a fer música de primer nivell, fins i tot envoltats d'un context hostil. És un somni, encara no m'ho crec. És un reconeixement molt especial perquè aquest disc està gravat a Ucraïna amb l'Orquestra Filarmònica de Lviv i el repertori és un repertori de dones. Serrallet va eixir commocionat des de València pocs dies després de la Dana per a enregistrar en una Ucraïna ja envaïda i el Canto de Todas, un treball que és homenatge a dones que han compost melodies universals. Obri el disc Este gràcies a la vida, que ha resultat profètic, perquè ha sigut la paraula més repetida per Serrallet en una nit inoblidable. Muchas gracias a todos ustedes por creer en este sueño de que la música puede cambiar el mundo. Gracias por acompañarme. Mucho obrigado, muchas gracias y que viva la música.